També el Ferrà. Ara es converteixen en aranyetes, ja ho sabeu, eh? A veure aquesta aranya que se'n va, no posso ja. Tia, no importa, el que importa és fer-ho. I tornen i es fan un petó. Tornen a marxar. I tornen i es fan un petó, que ja una puja i l'altra baixa. I ara l'altra baixa, l'altra puja. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Deu, nou, vuit, set, sis, cinc, quatre, tres, dos, un, zero. Molt bé, molt bé. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu! Deu! Nou, vuit, no sé diure, set, sis, cinc, quatre, tres, dos, un i zero. Què és? Mira, poso un puntet vermell perquè és on es comença. Mira, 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 aquí faré una ben gran. Stop! I torno enrere i faig un altre arc ben gran. Stop! Quin número m'ha sortit? És el número 3. Mira, com encara tenim espai, en farem un altre aquí. Vale? I em dic que com es feia? Un puntet. Un puntet, poso la cera a sobre del puntet vermell i què faig primer? Un arc, oi? Un arc. Un arc. Stop! I ara què faig? Un altre arc. Stop! És el 3. Doncs mira, ara amb aquest número 3, els nens que toquem el cap s'aixecaran i començaran primer a caminar per sobre. Mira, goita, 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 goita. Goita, goita, goita. Quan arribo aquí faig stop i torno enrere. Vale? Mira, goita. Vaig a poc a poc i imaginem que hi ha cocodrils que es mossegarien els peus. I després amb aquest, el que farem serà, mira, resseguir-lo amb el cotxe. Goita. Stop. Torno enrere. I què ens surt? El nombre? 3. Vinga, comença la Maria. Maria, Adrià, prepara't. Vinga, Maria, com ho faràs? Primer l'arc, molt bé. Adrià. Stop. Stop, molt bé. Tornes enrere i fas l'altre arc. Molt bé.
Molt bé, perfecte. Ara vas a buscar el cotxe, Maria. Una. Molt bé, Maria. Perfecte. Ara vas a veure que la Maria acabi. Espera't aquí. Molt bé. Una serena. Una. Prova de fer-ho, prova. No passa res si t'equivoques. Si no sobra, no passa res. Vinga, t'hi podràs. Una. I l'altra. Stop. Tornes enrere. Molt bé. Bé, mira. Vinga, preparat, eh? Tenim un arc. Un arc, un cop. Un altre arc. Ara ressegueix. Ressegueix amb el dit. Ai, amb el... Vale, amb el dit. Mamà, va portar la mama? Vinga, molt bé. A veure, aquí hi ha un número 3. A veure. Prova, prova. Vinga, un arc. Un altre arc. Un altre arc. Un arc. Un arc. Un arc. Poseu, una. El número que toca, va. Va, a veure, la mà s'ho fa fer. Mira, fem una cosa. Fem un arc, eh? Un arc, stop. Un altre arc, stop. Ara fes un baldí. El número 3, va. Fes un baldí. Ressegueix. Molt bé, Adrià, molt bé. Ressegueix. El número 3. El número 3. Ressegueix. Un arc, stop. Un altre arc. Stop. Vale. Ja la pisada. A veure, Toni. L'has fet tota sola? Nena. Ja, ho has fet tot sol? Superbé, eh? Molt bé. Molt bé. Molt ben fet, eh? Molt bé. Mira, ho has fet una coseta. Tres, molt bé. Oh, Maria. Molt bé, Sofi, has vist que deies que no et sortien? Ara et surten superbé. Molt bé, noia. A veure, Brian. Molt bé. Oh. Una, nena, superbé. A veure, com va? Molt bé.